És que jo estic amb aquests tres dibuixos de la castanyera i tu aquí, amor, no, no em donis una carbassa. Una carbassa no és la castanyera. La castanyera, senyors, és la festa nostrada. Això què és? Consumisme yanqui. Bueno, benvinguts a la setmana... Benvinguts a la setmana de Halloween. Vale, perquè Castaguic, no. Castagüín, tampoc. Castanyada, castanyada de tota la vida, perquè aquí a Catalunya tenim castanyada. Sí, però és castanyada versus Halloween. És el temps de collir castanyes, no, a la veure, castanyera. A veure, sigui. A veure. Centra't. Centro. Centra't. Centro. No, que et centris. Que et sent centro, ah, estic centrada. O sigui, tu agafes i tu veus tot això i veus això. Per què als nens els agrada més el Halloween que la castanyada? El colonialisme i l'imperialisme yanqui. No, perquè mola més, mira, i tens guirnaldetes, i poses incens, i fans llums, i tens ratpenats que fan llums, i... Ai, un moment. Anem a fer la inauguració de la Halloween fent-la encesa d'unes calaveres i d'uns ratpenats, o com els nostres alumnes a la Colombina diuen, raspenats. Doncs aquí estan, mentre pues jo, una cosa molt més nostrada, molt més sòbria, molt més tradicional, molt més original, entesa original com que ve dels orígens, castanyes, quin és el temps ara, doncs, dels fruits secs, com les castanyes, no d'aquestes... Què és que jo temps? De carbasses. O quan surten les carbasses? Ara. Quins plats hi ha de carbasses? Pues mogollón. I de castanyes què? Pots fer sopa de castanyes. Castanyes torrades. Pots posar castanyes a l'estofat. És boníssim. Sí, però ja està. Poses només menjar, menjar, menjar i ja està. I no fa res i més. I molt més saludable. Oi, oi. Que aquí comencen oi, a anar. Oi. És que, a veure, anem a parlar de les tradicions. A veure. O sigui, anem a dir... Tu ara escolta, perquè tu aquí vas no. obrint llums, vaig d'això, ara anem a fer... Escolta, sí? Al final, el Halloween i la castanyada tenen un mateix origen. Tu sabies això? Sí? A veure, explica'm, què sabies tu d'això? Doncs pues que es va aquí el Hall, el feia el Hallowsiven, que era el... Del... Es deia All Hallows Evening. Evening. Que era la nit... De los muertos de tota la vida. Què passa que aquí s'ha quedat això, avorrit, i a fora pues, hi ha no, coses més no. xules. A veure, anem a parlar. I a Mèxic, les calaveres, que van tots pintats així, de calaveres d'aquestes, de les Catrines, d'aquí, que... A veure, anem a parlar, anem a explicar. El 31 d'octubre, el que feia que es celebrava, d'acord, era el final de l'any dels celtes, sí? Els celtes tenen dos coses. Coses. Una cosa, que tenen el, tota la seva estructura social i espiritual i tot va lligada a la naturalesa, nena, perquè eren gent de la terra. No eren gent pam, de... Pam, pam, no, pam, de la terra, pam, pam, de la terra. La, de la terra, però... Pom, pom. Però de la terra celta, ah. Sí? Aleshores, aquesta gent és que... Pom, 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 en celta, pom, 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 en celta, pom, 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 en celta. La gent aquesta, vale, com tothom del món sap que viu al camp, que aquesta època ja s'acaben les collites, ja s'acaba a l'estar fora i tu te repliegues pa que dentro, sí? Fas totes les seves conserves o el que hagis de fer i et prepares per passar l'hivern. Sí? Aleshores, els celtes, que eren una gent eren una gent amb molta cultura. Que sí, que sí. Que se'ls considerava no. bàrbars. Però eren gent amb molta cultura, vale? Què feien? Consideraven que moria la terra, moria perquè ja d'allà no hi creixia res més, perquè allò feia un fred allà que te flipens, vale? Amb la qual celebraven, sí, la mort, i això era l'any nou, sí, perquè ells assimilaven aquesta mort de la terra, aquest posar-se ja en barbecho i tot a... Per què t'estàs fotent? Que no, com m'estic fotent?
Bueno, doncs això, que estaven, es col·locaven ja, s'anaven a dormir, com qui diu, a hibernar, a totes aquestes coses, i aleshores ells representaven d'aquesta manera l'any nou. Sí? Això ara en la moderna cultura celta, la gent que segueix aquesta cultura, que està molt de moda, li diu les festes de xaman. Sí, i és l'any nou celta. Com el formatge de xaman. Sí. Aleshores, què menjaven aquesta penya de l'Espardenya? Doncs el que hi havia a l'època, carbasses, fruits secs, a pomes també, la poma és molt d'aquesta època, i això, i bàsicament feien això. Aleshores, què passa? Que els cristianos, que són una gent molt viva. Van agafar i van dir, calla, que esto nos lo ponemos para nosotros también. Exactament. Perquè si no, ens posarem a la gent en contra. Exactament. Aleshores, o li hacemos un lavado de cara, fem així. Exactament. I li fem, pues, una altra manera. Ave Maria, tacatà. Cuando serás mía. Exacte. I jo m'invento aquí la nit de Tots Sants. Què passa? Segueix mantenint l'essència, aquesta essència de la mort, que s'acaba de la collita d'allò, i és un dia per rendir tribut, sí? A la gent que ja no està. A la gent que ja no està. Allò per en recordar-se i el meu avi. Ai, fulano! Ai, mengano! Ai, sotano! Ai, sotano, exacte. Doncs és un dia per en recordar-se. Que no passa res, que no, nosaltres som una cultura que vivim molt d'esquenes a la mort, i, no, però la mort forma part de la vida. Tots hem perdut algun, malauradament, tots hem perdut algú. Sí, i aleshores això. Aleshores, què passa? Què passa? Que resulta que arriba allà els anglesos, com els espanyols també, Se'n van allà... América, a por ellos, Van fer una por ellos allà dalt i van portar, doncs, les seves tradicions culturals. Els britànics van portar les tradicions cap allà. Exacte. I els aquí també. Exacte, aquí també cap allà. Però bueno, en el del Halloween que ens interessa, els americans, quan van veure tot allà, i van, o sigui, es van una mica deslligar d'aquesta tradició més celta, més pa aquí. Més pa aquí. I van muntar un festival de l'humor. Sí? Perquè això és un festival de l'humor, això és, jo me disfresso, em poso una carbassa pel cervell, em decoro la casa així, cosetes, monto tots aquells festivals que munten, fan lo del trick or treat, aquesta cosa, trick or treat, truc o trato, que els nens van per tot, van amb unes menes com de carbasses així, o bosses o sacs, i posen carmels, exacte, i van a demanar carmels i si no els hi fan trastades, que no deixa de ser el mateix que es feia antigament, que es portava dolços, com per exemple panellets i altres coses, en els morts per celebrar la mort i també la vida. Sí, tot. L'únic que passa és que és més divertit poder-se disfressar, poder-se fer les coses, posar-se unes carbasses al cap, maquillar-se, i així. I és més divertit. I ja està! Jo estic d'acord, però no hem de perdre els orígens. I amb visió de nen, mola més això que no pas sentar-te a la vora del foc així menjant castanyes. Home, però a veure... Vale. Què passa? No, és més divertit. Sí, no, és més això divertit. És veritat. Què passa? Que aquí estem tots... No, perquè la tradició i el no sé què i tot... Sí. I a vegades ens passem De frenada. De frenada. Sí, això és veritat. Aleshores, què passa? Cada Halloween hi ha tropecientes mil pel·lícules. Sí. Pesadilla antes de Navidad. Sí. El retorno de las brujas, sí, que es diu Hocus Pocus. Hocus Pocus. Beetlejuice. La novia cadàver. Sí. Posa Netflix i hi ha 50.000 milions de pel·lícules. Sí. Què passa? Que aquí tens algun capítol de les tres bessones i ja està. Que ens quedem en el folklore, i el folklore està molt bé, la tradició està molt bé, però la cultura, senyors, ha d'estar viva! I si està viva, doncs evoluciona. I ja poden haver-hi directors de cine que agafen i diuen, doncs jo m'agafo la tradició aquesta i anem a fer una pel·lícula xula, no un bodrio d'aquests... Directors de cine! Espera, no bodrios d'aquests que surts a fent la croqueta. Exacte. Vale? I fas una pel·li xula, maca, de... castanyada, de Halloween... Per nens. I no sé què. I ja està. Divertida. Divertida.
que no sigui d'aquestes de moralina tan d'això que et contes ara una peli, sembla que t'estiguin, o sigui, dius, faig una peli per passar-m'ho bé, vale, però que farà unes pel·lis que dius, vinga, allí, Tampoc cal que sigui tot cine yanqui, vull dir, tampoc l'altre extrem, però, nois, la cultura ha d'estar viva i volem entreteniment en català. Això mateix. Pam, ja ho he dit. Pam. I ara, catalans i catalanes, abans de començar la Halloween, fem un moment de reflexió, autoreflexionem, i fem viure la nostra cultura. Ai. Espera. Moltes gràcies. Espera un moment, torna-hi. De la cultura, és que m'ha caigut la d'això, he estat un moment transcendental i tu, ai, la cultura, jo, ai, fem rebre la cultura. Poso transcendental. Fem un moment, catalans, d'autoreflexió. I la cultura... Pues ahí. Ai. Ja no sé el que ha dit perquè m'ha tallat abans. Cap a dentro. No, pa dentro no, pa fuera. Pues eso. Ja està, que ens seguiu en aquesta Halloween, Halloñada, Castanyada, Castawick, que posarem molt de contingut de moltes coses. Ensenyarem a fer les corones, a fer aquestes coses. Ensenyarem a fer panellets. També. I coses xules. Subscribir-se. Adeu! Adeu.